la llibreria Pròleg, que es va fundar fa 25 anys amb l'esperit d'una llibreria dedicada a les dones, a la literatura de dones, i tots els llibres pràcticament escrits per dones i dirigits a dones. Després que s'havia celebrat la quarta fira del llibre feminista internacional, que les dones d'arreu del món ens demanaven per la llibreria de dones de Barcelona, havíem de dir que no n'hi havia cap. I vam dir, això no pot ser, Barcelona es mereix que hi hagi un espai literari dedicat a les dones. No és una botiga i prou, és un espai on hi ha molta relació, moltes dones s'han conegut aquí. Sobretot vam començar amb tallers d'escriptura creativa, tertúlies literàries i altres tipus de xerrades i de convocatòries, seminaris i diferents programes que s'han fet durant tots aquests anys. Quan nosaltres vam començar, hi havia les feministes ja consolidades i jo he anat veient aquesta evolució per un interès, o sigui, jo diria, per un interès de ser dona. Descobreixen que tenen un cos, descobreixen que tenen una intel·ligència emocional, descobreixen que les relacions són imprescindibles per un creixement. Una llibreria especialitzada com la nostra encara és necessària i crec que ho serà durant molts anys. Hi ha molt material per treballar, per créixer i per continuar caminant juntes.